Bona vesprada a totes i tots. Quin goig estar ací. A mi me fa molta il·lusió i suposo que a tots els meus companys i companyes també, perquè avui és una vesprada molt especial per a tots els que som de Godella i tots els que formem part o hem format part alguna vegada d'esta meravellosa agrupació. Bé, avui, com vos acaba de comentar, celebrem una velada molt especial, un concert bandístic coral amb motiu dels actes que envolten la celebració del bicentenari de la nostra societat, la Banda de Godella. Hem volgut que la música constituïsca el leitmotiv principal de la nostra història. Per això el programa que els presentem s'arrela en les persones i els costums del nostre poble i també ens trasllada actuacions emblemàtiques de la nostra banda. Desitjàvem connectar el present amb el passat i fer un passacarrer imaginari per les places i carrerons de Godella on la música de banda es feia i es fa servir amb el poble. Ara, abans de començar, és el moment de recordar-vos, després al finalitzar també ho faré, que fora, com haveu vist, tenim tot tipus de merchandising d'este 200 aniversari. Teniu tasses, teniu cerveses, teniu samarretes, o sigui que si voleu podeu apropar-vos. I ara sí, donem pas a la música, que és el que hem vingut a escoltar i a gaudir esta vesprada. En primer lloc, interpretarem un emotiu regal, la peça Cuna d'Artistes, del compositor godellenc Bartolomé Llorens Peset. En paraules del propi Llorens, aquest pasdoble està compost amb motiu del bicentenari de la banda del Casino Musical de Godella i dedicat al nostre casino musical, en especial als seus músics i a tots els que d'una manera o d'una altra han mantingut una llarga tradició dedicada a la interpretació i l'ensenyança musical en la nostra localitat, enriquint el teixit social a través de la pràctica del moviment associatiu. El llenguatge que es reprodueix en esta peça es troba molt pròxim als pasdobles clàssics. Per a dotar-la d'un caràcter identitari, s'ha utilitzat breument un motiu provinent del cant d'estil, tan arrelat a la nostra comarca, en concret de Louis XII. Pel seu sentit, és un pasdoble tant de concert com de marxa, adequat tant per a ocasions serioses com la presentació d'una desfilada o el retorn de la nostra bandera al local de la nostra societat, el Casino Musical. Agraïm profundament aquest detall musical i desitgem que el gaudisquen. Ara sí, done pas al conductor d'esta gran família i prego un fort aplaudiment al mestre Raúl Martín Torres.
La segona obra que escoltarem ve de la mà d'un dels directors més emblemàtics que va tindre la ja coneguda com a banda del Casino Musical de Godella. Ens referim a Leopoldo Gomis Úbeda i el seu pas doble Giner Brunxu. La trajectòria professional d'aquest intèrpret i compositor es remunta al 1951, quan va dirigir la banda del Casino fins al 1959, any en què es va jubilar. Gomis forma part d'una brillant etapa on la banda adquireix un renom dins del panorama bandístic valencià. I és que, baix la seva direcció, en l'agost de 1955, la banda va obtenir el primer premi en el certamen de bandes de Benifaió i el segon a la secció única de Carcaixent, així com el premi a la direcció. Així mateix, al 1956 s'aconsegueix el primer premi a la secció única de Cullera i en 1958 el primer premi a Torrent. Leopoldo va voler fer un homenatge als apreciats pintors del nostre poble, Giner i Brunxu, amb un pas doble que titularia amb els dos cognoms. L'obra destaca per la introducció en forte que en breu ens conduirà a una secció més lírica on gaudirem de la sonoritat càlida dels instruments de fusta de la banda. Per a contraposar aquesta secció, es crea una zona de sonoritat més noble on faran presència els instruments de metall. Tot i això, la peça desembocarà en la famosa secció dels pasdobles coneguda com a trio, on la sonoritat piano es farà la reina de l'escena sonora, destacant el solo de la secció de flautes. Una vegada acabat el trio, ens veurem abocats al forte i brillant, final on els metalls, fusta i percussió faran present el tema i contestant amb el contrapunt donaran per acabat el pas doble. Així que esperem que us encante.
Bé, en tercer lloc, al concert retrobem la nostra música celebrat al juny del 2016. El Casino Musical va dedicar una velada monogràfica a la figura del compositor Òscar Navarro. En aquesta ocasió s'interpretaren peces tan destacades com el pasdoble Andrés Contrabandista, la marxa Osana in Excelsis, el poema sinfònic per a banda Paradise o el concert per a clarinet número 1. El moment més especial va ser l'interpretació de l'invenció per a banda de Fly, on el compositor va dirigir magistralment la nostra banda. En esta ocasió, Los Mosqueteros de Navarro van forjar els llaços d'amistat amb el prestigiós compositor i director Òscar Navarro. Esta peça tracta d'una fantasia per a 4 clarinets i banda sinfònica, inspirada en la novel·la d'Alejandro Dumas, Els Tres Mosqueters. En ella s'ha volgut plasmar musicalment l'essència narrativa descrivint els personatges principals de l'obra, sempre deixant camp obert a la imaginació de les gestes de D'Artagnan i els Tres Mosqueters. Vos explicaré breument com funcionarà l'obra. Té 4 seccions. La primera s'anomena Todos para uno y uno para todos, la mítica frase dels mosqueters. Tracta de la presentació dels protagonistes principals. Comença amb una música èpica i grandiosa, on fins i tot els personatges mostren algunes de les seues habilitats. La segona secció continua amb el rei de França, Lluís XIII, amb melodies més calmades, en temps que evoquen els sons cortesans i les pròpies estàncies del palau, fent referència a la majestuositat del benèvol rei. Aquesta secció es troba impregnada de sons senyorials, reutilitzant motius musicals de la primera part amb un caràcter més solemne i més tranquil. La tercera secció es dedica al cardenal Richelieu, un personatge oscur i sinistre. Potser per això, en aquest moment, la música es torna un cant al mal personificat en el cardenal i els poders més corruptes del poder eclesiàstic. Finalment, l'última secció constitueix una aventura de la imaginació, on la música és més enèrgica. Els personatges s'involucren en les seues gestes a una història sense límits forjada per un dels més grans escriptors, Alejandro Dumas. Així que, sense més dilació, que passen els 4 solistes i demano un fort aplaudiment per a ells.
Bé,
I després d'aquest gran moment, pregue la presència en l'escenari del president del Casino Musical de Godella, Javier Llorens, i de la regidora de Cultura, Tatiana Prades. Bueno, a veure qui parla després d'haver escoltat això. Bé, bona vesprada a totes i tots, bona vesprada veïnes i veïns de Godella. Avui seré jo la que vos parle com a regidora de Cultura i volguera disculpar en primer lloc l'absència d'Eva, ja que, com alguns sabeu, els júniors de Godella estan de campament i ella està acompanyant-los fent de cuinera. Avui és un dia en el que cal començar amb una paraula: gràcies. Gràcies al Casino Musical per haver-se enamorat d'este boig projecte d'un 200 aniversari de la Banda del Poble, per haver-vos deixat emportar per la il·lusió que plenaven llargues reunions i que han materialitzat un calendari espectacular. L'esforç, l'estima i les ganes que esteu posant a cada acte que celebrem ens fa sentir que segur complirem molts més. Aplegar fins a este concert no ha estat una tasca senzilla. No cal que vos expliquem en detall els canvis d'última hora i com cremava el telèfon fins que vam aconseguir un lloc i una hora definitiva. Però avui estem ací. Javi, qui ens ho anava a dir? Avui també és un bon dia per donar-vos les gràcies a totes i tots els músics per haver confiat en la cultura i en la música, haver trobat en ella una afició, amics i molts de vosaltres un ofici, malgrat que no han estat temps fàcils per ser músic. Però ja sabeu que com versa el nostre himne i el primer tema que hem escoltat de Bartolomé Llorens és Godella una cuna d'artistes i el que s'estranya al nostre poble és no tindre un músic per família. I és que la música circula pel nostre torrent sanguini a ritme de passodoble, de marxes i de processons, perquè no hi ha més en què la música no ocupa els nostres carrers. Durant les festes, el 9 d'octubre, Santa Cecília, Setmana Santa. No és la primera vegada que parle de la importància del teixit associatiu del nostre poble i tampoc serà l'última, ja que a Godella tenim la gran sort de comptar amb nombroses associacions com el Casino Musical, que exporteu la nostra forma d'entendre la cultura més enllà del nostre terme. Avui, durant aquest concert, hem fet un recorregut des del passat fins al present i s'hem vist totes les veïnes i veïns representats. Hem vist i recordat a diferents generacions de godellencs que han tocat a la banda. Alguns que van marxar i han tornat, altres que se'n van i el seu vol no sabem què els depararà, i altres que mai tornaran però que sempre recordarem. Acabem, doncs, de gaudir d'este magnífic concert. Llarga vida per a la nostra banda de Godella. Moltes gràcies. Bona vesprada. Membres de l'Ajuntament de Godella, membres de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, Junta Directiva del Casino Musical, amigues de la música, públic en general. Moltes gràcies per la vostra assistència a aquest concert tan especial, on celebrem els 200 anys de música de banda a Godella. Un fet històric que estem posant de manifest de la millor forma que sabem, fent música. Volia agrair tota la gent que ha fet possible la realització d'aquest concert en què hem hagut de repondre's als imprevistos i contratemps que se'ns han presentat. Especialment a la Generalitat Valenciana, als responsables del Palau de les Arts Reina Sofia i a la nostra alcaldessa Eva Sanchís, que han permès que avui la banda actuï en aquest magnífic escenari. 200 anys, 200 músics. Un detall simbòlic que representa el recorregut de la nostra banda. Un músic per cada any de vida. A cadascú de vosaltres vull mostrar-vos el meu agraïment, així com al director de la banda, Raúl Martín Torres, i al director del cor, Josep Ramon Gil Tàrrega, per tot l'esforç que heu dedicat a aquest projecte. En aquesta actuació hem tractat d'escollir un repertori d'obres amb un significat especial per a la nostra banda. Ja hem escoltat l'estrena del pas doble del nostre company Bartolomé Llorens, que ha compost aquesta obra dedicada al Casino Musical
pels seus 200 anys d'història. El pasdoble Ginebra Bronxú, en homenatge a estos grans pintors godellencs, i els mosqueters d'Òscar Navarro, amb l'excel·lent interpretació dels 4 clarinets solistes, que guarden una estreta relació amb la nostra societat. A la segona part del concert recordarem obres clau dins del repertori de la nostra banda, en Capricci Italià o les danses del príncep Igor, peça en què també participarà el cor del Casino Musical i altres veus amigues que avui ens acompanyen. I com a colofó, commemorarem el centenari de l'himne a l'exposició de Godella a la interpretació com a solista del cantant godellenc Josep Aparicio Apa, qui avui pren el relleu d'Antonio Marco Concepción, el solista del nostre himne durant els 50 últims anys, i a qui des d'ací vull mostrar el meu reconeixement i admiració. Vull donar les gràcies a totes les persones que estan fent possible els actes de celebració del bicentenari. Poques entitats poden presumir d'haver viscut 200 anys. Nosaltres som una d'eixes bandes bicentenàries i això ha de fer-nos sentir encara més orgullosos de formar part de la família del casino. Per acabar, vull tornar a agrair-vos la vostra presència, el suport que ens heu donat en els actes de commemoració que ja hem celebrat, com la inauguració, i l'emotiu concert al Parc de Retiro de Madrid, i convidar-vos a participar en la resta d'activitats previstes fins a l'agost del 2020. La següent cita la tenim a la fi de l'estiu, el dia 20 de setembre, amb l'actuació al Capitoli de Godella de la Banda Municipal de València. Vos esperem allí. Moltes gràcies. Bé, continuem. En quart lloc s'interpretarà El Capriccio Italiano, de Tchaikovsky. Aquesta peça se situa en un altre escenari, concretament al certamen de bandes de música de València que va tindre lloc al juliol del 1959. Per aquesta època, el president del Casino Musical, don Justo Cavaller López, va instar a la formació musical a participar en aquest esdeveniment. Els 60 músics que integraven la coneguda com a Banda Municipal Educació i Descans eren dirigits pel mestre que ja hem tingut l'ocasió d'escoltar. Ens referim a Leopoldo Gomis Úbeda. Sabem detalls com l'uniforme blau en rivets grocs que portaven els músics i també que, a més del Capriccio, la banda va interpretar la suite de Peer Gynt d'Eduard Grieg. Malgrat d'això, esta va ser una de les últimes actuacions que va dirigir Gomis, perquè va demanar la jubilació. Tot i així, la directiva del Casino Musical el va nomenar el 18 de desembre de 1959 director d'honor i es designà director provisional a Francisco Cavaller Marco, conegut per tots i totes com Paco el Flauta. El Capriccio s'interpretà també a la trobada de músics que va tindre lloc a l'any 1996. Respecte a la peça, Tchaikovsky havia passat un període de vacances a Itàlia entre els anys 1879 i 1880, visitant i convivint l'encant de Florència, Roma, Nàpols i Venècia. L'agradable climatologia, molt llunyana a la seva Rússia natal, feia gaudir més intensament a Tchaikovsky dels balls i les festes. Doncs l'obra que va crear aquest compositor descriu eixa experiència i les emocions d'intercanvi en una cultura i un paratge per a ell idíl·lics. Esta obra constitueix una brillant composició que amb una duració d'uns 15 minuts ressalta els temes més populars del folklore italià. Tot un homenatge a un país on Tchaikovsky va rebre tota l'alegria i estima del seu poble.
Bé, continuem. La cinquena peça que els proposem ara també fa honor a la nostra història. Són les danses polopsianes del príncep Igor. El 4 de febrer de 1963, la directiva del Casino Musical va decidir fer un concert amb la finalitat de recaptar fons per a la societat. L'idea dels nostres directius va ser enllaçar la nostra banda amb altres col·lectius godellans com l'Orfeó de Godella, que dirigia el mestre Miguel Estellés, o la rondalla del nostre poble. Este concert va tindre una gran repercussió al poble, doncs s'estrenà al conegut com Cinema Capitoli, actualment l'auditori de referència de Godella. Esta òpera va quedar inacabada i per això l'acabaren i corregiren els també destacats compositors Nikolai Rimsky-Korsakov i Alexandre Glazunov. El meu rus és perfecte, ja podeu veure. El llibret el van escriure entre Borodin i Vladimir Stasov, basant-se en un poema èpic rus del segle XII. Bé, per a la interpretació d'esta obra contem amb el cor del Casino i el seu director Josep Ramon Gil Tàrrega. A més, agraïm també la col·laboració dels membres dels cors amics Lambert Alonso, La Vila, Sant Bertomeu, Navarro Reverter i cor de l'Orfeó Universitari de València. Així que pregue un fort aplaudiment per a tots ells. Sense més dilació, espero que gaudiu molt de l'obra.
Bé, i com a gran colofó d'esta màgica nit, anem a transportar-nos a l'any 1919. Esta va ser la data on València va celebrar l'exposició regional. Va ser la major mostra comercial i industrial organitzada pel president de l'Ateneu Mercantil de València, don Tomàs Trenor Palavicino. En aquest esdeveniment es van estrenar composicions, la composició València, del mestre Josep Serrano en col·laboració de Maximilià Tous. Sense cap dubte va ser un bon motiu d'inspiració per a que Godella
es prepararà una exposició d'artesania dedicada a l'art local. Una ocasió excepcional que aprofita el compositor godellenc Josep Cavaller Marco, que amb lletra del mestre d'escola Manuel Tomàs va crear una de les obres més emblemàtiques del nostre poble, l'himne a l'exposició de Godella. Tant el mestre Serrano com Cavaller pensaren en la mateixa veu per interpretar les obres, el cèlebre tenor Lambert Alonso. El godellenc va acceptar l'encàrrec tan especial, conscient de que era la seva inolvidable veu qui donaria l'ànima a les composicions. Ara vos contaré una anècdota. Tot preparat va sorgir una indisposició d'última hora segons un testimoni, el de Beatriu Alonso. La neboda de l'intèrpret, Beatriu Alonso, va patir una indisposició. Aleshores, què va passar? Que ell no va poder estrenar aquesta obra. El tenor Alonso no va poder donar veu al nostre himne, però el va substituir al seu cèlebre nebot, Joan Batiste Alonso, conegut com Batistet l'estudiant. Finalment, l'himne a Godella es va estrenar a la plaça del poble el 24 d'agost de 1919, clamat per tots que visca sempre Godella. El compositor Josep Cavaller Marco va néixer el 1896 i iniciar els seus estudis musicals amb el seu tio, Salvador Cavaller Marí, el Baldaet. Va composar altres obres, com ara el Pasdoble intermedio espanyol, interpretat per primera volta el 6 d'agost de 1927 per l'Orquestra Simfònica de València, baix la direcció de José María Izquierdo. Tot i així, sempre serà recordat per la composició del nostre himne, una peça que es va composar per a banda i cor. Per això, la coneguda com a Banda Municipal de Godella s'encarrega de donar el suport harmònic de la composició baix la direcció del mestre Ruano. Es tracta d'una obra molt espectacular i fervorosa, de segur que quasi tots la conegueu, on destaca la transició coral i instrumental que porta amb tot el seu esplendor a la reexposició del tema inicial. Amb esta peça tan entranyable per a totes i tots vostès, ens acomiadem desitjant que el nostre viatge musical pel passat i pel present de la música de la banda de Godella vos hagi agradat. Demane la presència de Josep Aparicio Apa, que serà qui interprete la veu solista. Esperem també que totes i tots junts al nostre poble i amb la nostra música puguem en un futur continuar fent història, fent música, però sobretot fent poble. Vos recorde abans d'anar-me'n que fora teniu el merchandising, que si no Javi després em diu Nerea, ho has de recordar, i jo ho recorde. Teniu samarretes, tasses, cerveses, de tot per tindre un bon record d'esta data tan significativa. Ara sí, com sempre s'ha dit, que es note ben fort que Godella és un bressol d'artistes. Gràcies.